La unitat d'optometria de la Fundació Lluís Alcanyís és una realitat des del passat divendres 17 de desembre, dia en el que es va inaugurar en un acte presidit pel rector de la Universitat de València y el director general de la Fundació. Pero están fundamentalmente para que los estudiantes de la Universidad de Valencia, los estudiantes de los grados y los estudiantes de los posgrados de la Universidad de Valencia tengan un mejor sitio, un sitio idóneo para desarrollar sus competencias profesionales. Aquesta unitat té com a funció el recolzament de la formació dels estudiants, així com el desenvolupament de diversos projectes d'investigació. Aquí hacemos mucha optometría de vanguardia, trabajamos lentes muy especiales, trabajamos control de la miopía, trabajamos ortocal, lentes de geometrías inversas, todo el tema de visión binocular, o sea, hacemos una optometría, digamos, de alto nivel, que es lo que le permite al optometrista el día de mañana salir a la calle con una formación clínica suficiente. La unitat compta amb els avanços tecnològics d'última generació, amb els quals es converteix en una eina fonamental que reforça el compromís de la universitat amb la societat.